Estem a sota aquest roure que ens precedeix de 200 o 300 anys i que probablement ens superarà a la nostra vida. Des de la perspectiva del que ha estat la meva carrera artística des d'avui cap enrere, es podrien considerar 3 períodes. El primer període, que és el període en el que jo treballava amb col·lectius, entre ells Error Genético, Los Rinos i sobretot la Fura dels Baus, del 79 fins a l'any 90. Assenyalaria, per exemple, el treball de Sud a Sud, amb la Fura dels Baus, en el qual doncs, hi ha una espècie de cerimònia inspirada amb els rituals agraris, amb coses de caire salvatge, gairebé catàrtica. Després la rinodigestió feta amb los rinos, amb la qual doncs, hi ha matèries descomposants i que per tant també hi ha un interès en coses biològiques i amb la vida morint-se o podrint-se a altres formes de vida, i en general amb tot aquest procés que sigui el propi col·lectiu i d'alguna manera el que millori i produeixi les obres. El segon període que definiria la meva activitat artística des d'una perspectiva, metodològica, és els anys 90 fins al 2014, i que jo el vaig acabar anomenant sistematúrgia, és a dir, dramatúrgia dels sistemes computacionals. És un període en el que jo copso, a principis dels anys 90, el potencial de gestió que tenen les tecnologies digitals i mecàniques, i entenc que allà hi ha un nou marc de creació amb un potencial bestial, no? Un període de gairebé 20 anys que d'alguna manera comença a esvair-se amb l'aparició de l'smartphone. Pel que sé ara, aquell era l'amo del bosc, una mena de diable, que sabia manar fins i tot un cérvol. I el període que conté aquesta exposició és els darrers pràcticament 10 anys, en els quals jo, a partir d'una forma gairebé inesperada, començo a rebre una sèrie d'encàrrecs que em proposen de fer treballs amb diferents col·lectius. I és aquí, en aquest període, on es produeixen també obres tan rellevants, per mi almenys, com Metamembrana, en el qual la tecnologia digital està al servei de treballar amb altres persones, de posar el dibuix en un primer terme, és a dir, que hi ha elements que no formen part de la dinàmica digital, sinó que formen part d'altres dinàmiques. Custòdia i la dedicació decidida d'animalitzar, d'aixondida, Didi. A partir del 2014, el Festival Lluèrnia i el grup Pim Pam Pum Foc a Olot em proposen de fer un tema sobre el Volcano, i allà es produeix la primera d'aquestes obres col·laboratives. Ultraurbism redescobreix un treball que jo havia fet a principis dels 90, que és el que jo anomeno talons per pella, com en els llibres pop-up, uns talons que tenen una sèrie de finestres que al moure's, al canviar la seva posició, la imatge inicial va transformant-se i acompanya i ajuda a construir el relat, no? Aquest llibre que es desplega al terra amb unes pàgines gegantines i connectats a través de càmeres, connecten amb un altre espai al sud d'Anglaterra, la Universitat de Falmouth, on hi ha uns ballarins que també ells, a través de la seva dansa, acaben transformant les imatges que es veuen en pantalla.
Més tard arriba la proposta del Sacsí. Em demanen de fer un treball a Hautepierre. Aquest barri està en un procés de transformació i a mi em toca una mica el paper, jo deia, d'artista policia. És a dir, perquè me'n posen allà el poder que està transformant aquests barris i que en certa manera vol posar ordre en aquesta queixa, doncs té una part cultural que sóc jo, no? Durant mesos que estic anant allà, apareixo pel barri, no aconsegueixo crear vincles directes amb la població. I és aquí on se m'acut la possibilitat de recuperar també una cosa que havíem fet, sobretot amb els principis de la Fura, d'establir el carrer d'aquest treball que passi al carrer, que succeeixi com una mena de festa. Aquest taló de Megafish és un gran peix que té 4 peixos a dins i que aquests peixos expliquen 4 històries de migració. El Festival Intramurs em proposa d'intervenir en la part antiga de Mitjaval de València amb alguna acció que sigui clarament de carrer, des del principi al final. I em dona 2 eines, 2 col·lectius que jo no hagués imaginat mai. Un d'ells és una orquestra d'uns 50 músics i l'altre és un cicle formatiu d'un institut que està en el barri faller de València, és a dir, amb l'Escola de Falles i els seus 50 alumnes, durant un mes acabem construint tota una sèrie d'elements que dins de la dinàmica, procediment o metodologia fallera serveix per construir una falla, amb la qual es crema pràcticament tot, no? Es parla doncs, de l'aristocràcia, de la revolució industrial i de com això d'alguna manera constitueix aquest món de classes socials en el qual encara vivim avui. I per últim, la gent que està vestida d'insectes i els carros que han servit per acompanyar tots aquests grans talons per pella, fan una festa de farina, constitueixen una falla i es cremen, amb la qual d'alguna manera hi ha una mena de catarsis o d'exercici de cremar tots els mals rotllos, no? Després començo un període treballant amb col·lectius molt específics a través de la Fundació SETBA, que serà el treball que es fa a Can Llupià. I a la vegada també hi ha un treball enmig de tot aquest període amb la Fundació Alter Arte de Mataró i la Fundació SETBA, que es fa aquest treball en malalts mentals crònics, que és 1000 caps. Són uns caps fets amb ampolles petits, vestits també, que acaben configurant un relat que després són reutilitzats en altres projectes, sense que en el moment de fer-los estigués previst que configuressin aquesta mena d'imaginari. Arriba la pandèmia i allà apareix una acció que no es va portar mai a terme, que es diu Vestebre. Part dels materials que estic utilitzant avui, una part dels vestits i els 3 gegants i alguns dels animals, ja sorgeixen de la pròpia toponomia del delta. Allà, per tant, la idea de la naturalesa ja es fa molt palesa per el propi espai, no? Per la pròpia holografia. Verapau Bolet acaba sent el repositori, el lloc on es reuneixen materials que ja venen de Parapupapià, 1000 caps, Vestebre, i acaben constituint ja un corpus, una forma visual determinada. Té un element importantíssim. És una obra que ve per un grup de treball de Belles Arts, de professors que em proposen fer això, i sobre la figura que va aparèixer en una de les rectories de Castellterçol, Sant Julià de Úxols, als anys 60. I aquesta figura és l'Anza del Basto. A mi el que em crida l'atenció de l'Anza del Basto és aquest aspecte religiós i a la vegada aquest aspecte sobre la naturalesa, sobre el contacte de la no violència, fer-se el menjar, tot això. I no serà fins a finals del 2023 que a través d'una sèrie d'autors o filòsofs americans
trobo el que és el propòsit de tot aquest gran viatge que han estat aquests 10 anys de col·laboració. I és que el més important és la naturalesa. La naturalesa ha de ser el centre de tots els relats, no? Va passar que amb la invenció de l'smartphone això va anar en orris. Es van donar compte que, a més, l'ús que fèiem d'aquesta interfície era realment el que valia la pena per aquestes grans corporacions. Sabien qui érem, què fèiem, etc. Aleshores, va haver un moment que no volia formar part d'aquest món. Quan ells han trobat la manera per ficar-nos en el seu capitalisme, jo no volia formar part d'aquesta distopia. Els mitjans de la representació d'aquest món virtual són immaterials, no es toquen. Per això ja en els últims anys de la tecnologia vaig començar a reprendre el dibuix, un dibuix fet per mi, colorejat per mi, la incorporació de persones reals en els processos, també en les imatges. Vull dir que això em va semblar, era també una manera d'intentar fugir d'aquesta virtualitat. Amb els anys jo qüestiono el paper de l'art. Jo penso que l'art ha perdut el valor or i que des dels anys 80 cap aquí cada vegada hi ha una referència més bucle, més tancada, amb problemes personals, amb qüestions de llenguatge, amb reinterpretar artistes que alguns en molts casos encara estan vius però ja són grans i els tornen a reinterpretar, i que hi ha poca interacció o nul·la interacció amb altres coses, especialment amb la naturalesa. Un dels pòsters salvatges és artista, torna a la natura, no? Aquest és una qüestió. El primer any de l'hort va ser un desastre. Això em va fer buscar formes de mediar amb la naturalesa. I aquí vaig anar a petar amb persones, alguns d'ells filòsofs, activistes, científics, però sobretot pagesos, que entenen l'agricultura i medien amb ella d'una manera molt diferent. I això em va portar on estic ara. D'alguna manera, cultivar l'hort és tornar a les coses mateixes, és pensar amb les mans, tal com es fa quan es toca un instrument o es dibuixa, però amb la diferència de que allò que cultives tu pots menjar, allò que cultives acabarà traspassant el teu propi cos, allò que cultives té uns ritmes que et connecten amb la naturalesa. Allà on cultives és el lloc on s'hi troben no només els fruits, sinó també els insectes, les aus, els mamífers i altres bèsties de l'hort que acompanyen i et fan entendre la pròpia dimensió natural d'on estàs. En certa manera, la seva disposició salvàtica. Visca la salvatgia! Via, via, via! Visca salvatgia! Via, via, via! Visca salvatgia! Aleshores, en aquest moment jo penso que dins de les meves mancances i també de les meves habilitats, que el que intento i el que hauria de fer o que el que estic procurant fer és que això sigui un acte de propaganda. Perquè, com va passar en moments que hi ha hagut revolucions o guerres, l'art s'ha convertit en això. Intentar donar la veu a la naturalesa, doncs boscos i bolets reclamen els seus drets, formigues i papallones, tracteu-los com persones. Boscos i bolets reclamen els seus drets! Aquest tipus de reflexió era una manera de, des de la nostra veu, fer parlar altres coses que no diuen res. La naturalesa es queixa, però no parla, no? Llavors aquesta ja era una bona estratègia. Sempre salvatgia, de nit i de dia! Sempre salvatgia! Per mi, la salvatgia és la metodologia o el procediment que té la naturalesa per mantenir-se on està. És a dir, de la mateixa manera que nosaltres tenim una metodologia per fer cloaques, carrers i cases, doncs la salvatgia té les tempestes, els torrents, els arbres i tots els sers que poblen el planeta, vius i no vius, no? Crec que això és molt important entendre-ho, perquè nosaltres som una espècie clau.
com estem demostrant en el sentit negatiu. Però també entenc que nosaltres podríem ser una espècie clau en el sentit positiu. I aquí és on jo veig que la salvatgia, l'home ha de mediar amb la salvatgia i pot augmentar el sentit de lo salvatge de la pròpia naturalesa. És a dir, que es poden recuperar boscos, que es poden, diguem, fer més petits els deserts, que hi ha moltíssimes coses. Es pot fer que inclús les pròpies pastures i els propis camps siguin més amables i siguin més biodiversos i acullin a més animals i, per tant, siguin més salvatges, sense deixar de produir. Llavors, això em sembla que és un projecte fantàstic i que està a les nostres mans. Que tot això ens porti a la salvatgia, a una pagesia ecològica i abundant que faci venir el menjar aquí, ara i per tots. No tinc ni idea de si això ha afectat o no a la gent. O sigui, no ho sé, és la veritat. Però penso que hem d'anar tots junts.